L'Esbart Sabadell Dansaire i l'Escola de Música Creu Alta busquen que Sabadell sigui la ciutat gitanera de 2024. Aquest és un dels objectius que l'entitat vol assolir després de l'estrena del Ball de Gitanes celebrada el passat 27 de febrer. L'entitat ho ha fet saber en una roda de premsa conduïda per les balladores i integrants de l'organització del Ball de Gitanes de Sabadell, Marta Manyosa i Anna Cris Sala, al Museu d'Història de Sabadell. Les entitats també s'han proposat dos objectius més: fer créixer el projecte que es va presentar el dia de Carnestoltes i arribar també a les escoles per fer un grup d'infants. També s'està treballant per fer més ballades, sobretot durant la setmana del Dia Internacional de la Dansa a l'abril. Les balladores han fet una valoració de la gala i han agraït la participació dels ciutadans, els mitjans locals, la Generalitat, l'Ajuntament de Sabadell i les empreses col·laboradores. Les inscripcions per l'edició de 2023 estan ja obertes i els assajos començaran al setembre, després de la Festa Major, i duraran fins al dia de Carnestoltes, que és quan es celebrarà la pròxima gala.